Estàs aprenent català des de qualsevol lloc del món i tens poques oportunitats de parlar-lo? Apunta't al Voluntariat per la Llengua, un programa gratuït que posa en contacte una persona que està aprenent català amb una persona que el parla habitualment per fer pràctiques de conversa una hora a la setmana durant un mínim de 10 setmanes. Actualment, només oferim la modalitat virtual, o sigui que les converses hauran de fer-se per videotrucada o videoconferència. Si t'hi vols apuntar, vés al web bxl.cat on hi trobaràs tota la informació que necessites per saber de què va el Voluntariat per la Llengua. Mira el blog on veuràs experiències de voluntaris i aprenents. Si tens clar que t'hi vols apuntar, fes clic aquí. Vés a Inscriu-t'hi i Alta Aprenent. Veuràs que et demanen les dades del document. Desplegues, tries el document que tinguis, en aquest cas posarem altres documents i en aquest cas ens inventarem el número de document per tu i hauràs de posar-hi el teu. Anem a següent i se'ns desplega la fitxa d'Alta Aprenent. És molt important que omplis tots els camps obligatoris, que són aquests que porten un asterisc al costat. Molt important a l'apartat de preferències de marcar la modalitat virtual, que és la que estem oferint actualment. Però si vius a Catalunya i més endavant vols també fer la presencial, marca també aquí i així ja tindrem la fitxa per si algun dia fas el presencial. Important, si vius fora de Catalunya, posar en quina zona vius perquè puguem veure quin horari hi ha de diferència respecte a la teva parella lingüística. Lloc de trobada i, molt important, l'horari disponible. Sempre l'horari, tenint en compte el lloc on vius. I posar quantes més preferències millor per tenir més possibilitats de trobar una parella lingüística. Per exemple, si tens més d'un horari possible al matí, doncs marcar-los tots. Que tens també horari de tarda, doncs també marcar dies i hores que tinguis disponible. Acabes d'omplir, camps obligatoris sobretot. Finalment llegeixes la informació bàsica sobre la protecció de dades i la carta de compromisos. Si estàs d'acord, fas clic i deses. Un cop apuntat, un dinamitzador es posarà en contacte amb tu. Fes-te aprenent, viuràs una experiència enriquidora.